Bona nit. El món del futbol exalta la manera com el Futbol Club Barcelona ha forjat el seu èxit dels últims anys. El triomf a Wembley, sobretot l'estil habitual desplegat, una exhibició col·lectiva en forma de taranyina difícilment superable, ha desfermat tota mena d'elogis a nivell mundial. Mai un equip, es diu, havia estat capaç, quan està inspirat, de bloquejar de manera tan evident la capacitat futbolística dels rivals. Però últimament, i més enllà del futbol, han sorgit nous angles d'observació, fins ara insospitats, sobre aquest equip. Els últims dies, The New York Times ha dedicat al Barça amplis espais interrogant-se sobre les implicacions socials d'un model basat en la masia. La revista The Economist també en feia una anàlisi en profunditat i assegurava que el Barça ha ofert una solució distintiva a alguns dels problemes més controvertits en la teoria de la gestió. Posava l'accent en l'equilibri entre l'individu i el grup i en la disjuntiva entre fitxar talent o fer créixer el propi. En són dos exemples. Des de la sorpresa i constatació de la importància que va assolint aquest discurs, l'hem volgut analitzar a partir de reflexions i d'experiències concretes sobre uns valors que han desbordat els límits de l'esport. En un barri com el del Raval de Barcelona, on les condicions socials fan més difícil el treball dels mestres, també podem trobar centres, com el B-Raval, dedicat a la formació dels nois del barri, la majoria immigrants, que utilitzen exemples d'aquest Barça per reforçar els seus missatges pedagògics. Hi ha dos aspectes que em sembla que ajuden. Un és que abans del partit el Guardiola sempre diu aquest partit és molt difícil, nosaltres hem de treballar, això no està xupat, la Lliga encara falta molt per guanyar-la. I després l'altre, que si perden, assumeix la responsabilitat. No diu que el problema és dels àrbitres, el problema és de l'altre equip, que no sé què. Això pels nostres nanos va molt bé, perquè quan, per exemple, un examen els hi va malament, doncs sempre diuen que la culpa és de la professora, el professor em té mania, han preguntat una cosa que no tocava, i llavors si poses tu aquests exemples, això a nosaltres ens serveix. El último día de que hablamos, no hablo de fútbol. Ah, sí, de lo de cuando te están hablando, saber escuchar. Bueno, algo sacamos. Comunicación. Eso es. Hemos de hablar sin ofender al que le estamos hablando. Si le tenemos que decir una cosa que ha hecho mal, hemos de procurar decírsela sin que se ofenda. Vale, pasamos al partido. Hay que meterle ganas y no ir con la moral baja diciendo que vais a perder, ¿vale? El último entreno salió muy bien esto. Si els nanos d'aquí del barri de tota la vida són uns nanos, entre cometes, depressius, perquè són uns nanos que el que han mamat a casa seva és fracàs. Si nosaltres som pobres, el meu pare és pobre, els meus avis són pobres, jo no me n'en sortiré. I, en canvi, els nanos immigrants, el que han mamat a casa seva és la lluita. El meu pare ha sigut capaç de deixar-nos aquí, després ha estat aquí 2 anys sol, ara ens ha portat, aquesta nit treballarà d'això, demà treballarà de l'altre. Jo també me n'en sortiré. Aquest afany de superació que es veu en l'equip del Barça actualment, això els ajuda a dir, però si aquests se n'han sortit, jo també me n'en puc sortir. Where all